És temps de collir castanyes, la castanyera, la castanyera. Ara és temps de collir castanyes, la castanyera. Vinga, Rafael, que la setmana de la castanyera ja és aquí, ja s'ha de celebrar. T'he espantat, t'he espantat. Què collons fots amb això a la cara? Què vols que faci, Jaume? Aquesta setmana és Halloween, M'has de disfressar d'alguna cosa que faci por? Primer de tot, per fer més por et podries haver disfressat de policia. De policia, per fer por? No ho entenc. I segon, en aquesta casa som fidels als nostres orígens i, òbviament, no es celebra el Halloween. Es celebra la castanyada. Ei, jo celebro el que em surti dels collonets, entesos? No em pots obligar a celebrar la castanya aquesta. Castanyada. I sí que et puc obligar, perquè tu vas accedir a venir aquí sabent que hi havia unes normes a complir. He fet un rodolí. Un altre. Joder. Sí, que treu-te això ara mateix. Bueno, te'n relaxes, No, Rafael, no em relaxo. Perquè per culpa de gent com tu, la castanyada s'està perdent, Us foteu allà a agafar tradicions anglosaxones perquè, clar, no en teniu prou amb les catalanes. No, Jaume. La castanyada cada cop es celebra menys perquè és una puta merda avorridíssima. Ala, ja està, ja ho he dit. Com oses, Com oses a faltar-li el respecte a la castanyada? I, Jaume, tampoc et flipis que la castanyada no és cap familiar teva com perquè t'ofenguis tant. Per mi ho és, Rafael. La castanyada és com... És com una àvia mil·lenària, a la que has de cuidar molt bé per conservar-la. Oi que m'entens? I, Jaume, l'única manera possible de conservar una iaia mil·lenària és dissecant-la. Has dissecat la teva iaia, Jaume? Ets un psicòpata. Què estàs dient? Ets un psicòpata, Jaume? Vols parar de dir bestieses? Contesta, Jaume! No, Rafael, clar que no sóc un psicòpata. Això és exactament el que diria un psicòpata. Rafael, estàvem parlant de la castanyada. Sí, fins que has dit que tens a la teva iaia dissecada. Que no tinc la meva àvia dissecada. Rafael, en aquesta casa es celebra la castanyada. I punt, s'ha acabat la conversa. Però jo no vull celebrar la castanyada, Jaume! Doncs et fots! Home, ja. Quins collons? Joder! Jaume? Aquí no hi és. Celebrar el Halloween. Quina falta de respecte. Jaume, Què vols? ui, respira'm pel nas, Jaume, que et veig una miqueta estressat i així ens anem malament. És que m'estresses, Rafael, m'estresses. Sempre jo. Escolta'm un moment, Jaume, que he tingut una idea. No sé pas si vull sentir-la. Sí, Jaume, sí que vols. A veure, digues-me. I si fem un remix? Què vols dir? Mira, Jaume, jo que sóc una persona superinformada, t'haig de dir que la manera més eficaç per conservar una tradició és actualitzant-la. Què estàs dient, Rafael? Si actualitzes una tradició, deixa de ser una tradició? Jaume, això ens és super de senzill. Què prefereixes? Actualitzar-la i conservar-la o imposar-la i que es perdi? No sé què dir-te, Rafael, estic col·lapsat. A mi, per exemple, Jaume, doncs m'agrada molt disfressar-me de monstru per empatitzar amb la gent lletja i també m'agrada menjar panellets i castanyes perquè estan super de bones. Podríem fer un remix de les dues coses que es digués... Jalonyada. Jo què vols que et digui, Rafael, però no ho acabo de veure. Jaume, si actualitzes la castanyada i, per tant, la conserves, seràs recordat com el salvador de la castanyada. Però, Jaume, seràs superdefamós de Catalunya, o sigui, aturaran el premi a millor català de l'any, posaran el teu nom a alguna plaça d'algun poble que no conegui ningú. I el més important de tot, Què? en Lluís Llach sabrà de la teva existència. Lluís Llach sabrà de la meva existència? Exacte, Jaume. Com estàs tan segur d'això? Jaume, per favor, conservar la castanyada i aconseguir la independència de Catalunya és el mateix? No sé jo, Rafael, no sé jo, no ho tinc clar. Potser fins i tot et fa una cançó. Vinga, va! Què dimonis? Qui no arrisca, no pisca. Clar que sí, Jaume, aquesta és l'actitud. Come on, let's go and get it. Sí, vinga. Però un moment, com...
Com collons faré arribar això a la gent, si no sóc ni famós ni res? Doncs per internet, Jaume, avui en dia les coses es fan així. Tu fas un vídeo explicant-ho super de bé, la gent ho començarà a compartir, et faràs super de famós i ric i ja està, i no hauràs de treballar mai més de la teva vida. M'agrada això, Rafael, m'agrada! Anem a salvar la castanyada! Aquí va bé, no? Aquí perfecte, Jaume, aquí perfecte. Catalans, catalanes, em dic Jaume i vinc a salvar la castanyada. Nois i noies, fa uns dies que està corrent un vídeo per internet que m'heu passat moltíssima gent d'un tio que està defensant una cosa que és com una barreja entre la castanyada i el Halloween, que li diu Halloweenada. No et fa vergonya, xaval? No et fa vergonya? O sigui, què et passa? Ets gilipolles. Pregunto, així, entre tu i jo, preferiria no celebrar la castanyada abans que celebrar aquesta merda. De veritat t'ho dic. Home, va, com a catalans ens hauria de fer vergonya tenir gent com tu.